pilota. Primer baló ja per al Breogán, que capturarà David Davis. Hi havia una disfunció en la marca individual per banda de Pamesa. S'havia quedat Nacho Rodilla amb Davis. Solucionat el tema, cada un amb la seva parella. Comença el ball. Joan Luic, el millor triplista en percentatge de la Lliga, curiosament. Estan també avui en este pavelló els dos millors. Sí, ell i Berni Álvarez. Curiosament, la setmana passada va ser quan Sergio Luic per primera vegada li llevava a Berni Álvarez la posició de rei del triple en la Lliga CB. Primera cistella, Anthony Bonner. Impressionant el físic de Bonner. Taula temporada passada. Independentment que estiguera intentant entrar en NBA, esta és increïble. Quinta de Bonner, Tanoka. És increïble com pot estar un jugador així 4 o 5 mesos sense equip. Ell volia estar a l'NBA, va apurar les seues possibilitats, però al final no va trobar l'equip idoni, el contracte que buscava, i ha hagut de vindre així a la Lliga CB, on tenia bon cartell. Sant Martín jugant al pivot baix, intentant traure profit de la seva major alçària respecte a Víctor Luengo. Contracol de Pamesa, se'n va Nacho. Bàsquet de Nacho Rodilla, 2-2. Hem vist un dels aspectes que pitjor se li dona al Breogán. Les cistelles de 2 punts. És el pitjor equip de la Lliga. Amb percentatges pobríssims. Però que, d'altra banda, el millor atac del campionat és el Pamesa. I torna a posar-se per davant el marcador Breogán. Cap a dins Antúnez, d'una manera poc ortodoxa, diguem-ne. Fermín ha deixat una safata que al final ha acabat entrant. Però Nacho Rodilla haurà d'estar molt atent perquè José Miguel Antúnez està vivint una segona joventut. És un home que físicament es cuida moltíssim i que sobretot li agrada molt penetrar cap a cistella. Jugant Nacho per a Neno Markovic, defensat per Sergio Luic. Luengo per a Tanoka, baló picat que no ha arribat a Hopkins. Reclamava Hopkins que havia tocat en el peu de David Davis. Este començament de partit és important per a Tanoka, perquè ja Bonner ja li ha fet una cistella, li ha posat un tap, després s'han quedat enganxats en aquest tir lliure d'Antúnez, i és important que Tanoka es centre perquè últimament la veritat és que el jugador nord-americà no està jugant al seu nivell, especialment en la faceta defensiva. Baló per Anthony Bonner. Tanoka, recordem, va ser el jugador de la setmana en la jornada 25, però porta efectivament 3 setmanes molt malament. Tot i que la passada jornada va acabar amb dobles figures, però l'important en tot cas és que guanya el seu equip. Ahí hem vist com Hopkins li llevava el baló a Davis amb el peu. Luic de 3. Triple de Sergio Luic. Ha volat altíssim aquest baló. Primer triple del partit. El millor triplista del campionat, Sergio Luic. Posa el 8-2 en el marcador. Primer avantatge seriós del Breogán en el partit. Luengo en el revers ha deixat el baló. Li ha tocat fer Sant Martín i esa pilota. Bonner. Passes. Cistelles de Sant Martín. Però has vist 10-2. I no ha tingut més remei Mijailo Vukovic que tallar este eixida fulgurant del Breogán. Guanya per 8 punts. Als 2 minuts i 48 segons ja temps mort a la pista. Si te gustan las motos, ya está bien de soñar. Apúntate a la Movistar Activa Car antes del 2 de febrero y entra en el equipo de Alberto Puig. Movistar lo pone todo. Tú solo tienes que subirte a la moto. Infórmate en el 1439. Telefónica Movistar. Ahí tenim el tècnic del Breogán, Paco García. Segona temporada, la primera etapa la va completar sencera en el Foro de Valladolid en la Lliga ACB. Tècnic amb molt de caràcter, molt temperamental, i aquesta és una de les qüestions que després el seu equip reflecteix a la pista. Aquesta és una panoràmica del Palau dels Esports de Lugo, no massa públic, al voltant de 4.000 persones. I aquesta era la primera cistella del partit, a càrrec d'Anthony Bonner. Fermín, que no hi ha manera que el Pamesa
adopte una postura de tranquil·litat. Sempre hi ha, diguem-ne, que punts d'inflexió en els diferents partits que ha jugat després de la Copa del Rei, de manera que pràcticament no ha tingut cap compromís tranquil. De fet, només 2 victòries des d'aquella final contra l'Estudiantes a Vitoria, contra l'Unicaja i contra el Lleó. És a dir, que el Pamesa, òbviament, ha baixat, sobretot psicològicament, no? L'equip ha perdut aquesta confiança que el mantenia blindat en la primera posició. I avui és un partit transcendental per a les aspiracions en la Lliga Europea. I este començament, òbviament, no ajuda al Pamesa València. I quin llançament de Hopkins, que no toca ni l'anella. Baló passadíssim, ahí tenim de nou Hopkins. Sí. Plorant. 10-4 al marcador. Recordem que el Pamesa ve de perdre 82-83 davant el Cantabria Lobos a casa i 78-76 en el penúltim partit disputat de Lliga a Gijón. Que són 2 dels últims classificats que lluiten per la permanència. I ni contra estos equips el Pamesa ja pot estar tranquil. Penetració de Nacho, que s'ha quedat curta. Baló per a Devin Davis. Se'n va Davis. Bonner Davis. Bàsquet de Davis. Artur, abans del temps mort, quan hem fet la pausa publicitària, volia comentar que 2 contracols consecutius els havia dut Anthony Bonner. Són 2 jugadors que saben botar el baló, que saben passar molt bé, i això augmenta la seva perillositat, no? Perquè és que a banda són superintensos, Hopkins, bàsquet. Baló que havia quedat mort. Agranant en la pintura. Lluitaven per aquest rebot Bonner, Tanoka, Davis i Sant Martín. 12-6 al marcador. Estem a 15-14 per arribar al descans. Ha fet acte de presència pocs minuts abans de començar també el partit el president de l'equip, Juan Roig. Com és difícil és quan sempre trobes a Juan. I l'equip sempre el troba. Bonner. Falta, rebot per a Sergio Luik. Reclama falta de Neno Markovic, però el Túria inflexible. Ha jugat la falta de l'Aler del Breogán. La primera d'ell i la primera de l'equip de Lugo. Superats els 5 minuts de primera part. Jugant Nacho Rodilla. Hem vist a Tanoka puntejar-li el tir a Anthony Bonner. Una mostra... Luego... Ahí s'ha menjat... És que està tancant, està donant tot l'espai del món. Tot l'espai del món. A jugadors exteriors, Luik de 3. Mare meva. Està amb una confiança increïble. Jo des que Sergio Luik va estar a la Universitat de Sant John's no l'he vist amb aquesta confiança. Quan vingui a la Lliga ACB va ser un jugador que es tallava molt més sobre la pista. Deia que està deixant molt d'espai als jugadors exteriors. El Breogán, que tanca molt bé després, i el que intenten evitar és les penetracions tant de Víctor Luengo com de Nacho Rodilla. En tot cas, si alguna cosa no té el joc exterior de Pamesa és excel·lent llançament. Ahí tenim Nacho penetrant, doblant el baló fora per a Víctor Luengo. Luengo en safata i a falta de Davis. Claríssima, Ha espentat a Tanoka. I l'àrbitre de Cuba, de fons, no havia assenyalat res. No tengo que hablar de la maza. La primera de Devin Davis. La per a Markovic. Ben defensat per Luik. Interior per a Hopkins. Bàsquet de Hopkins. Per elevació, Hopkins és amb la bomba Navarro, pot ser dels 2 millors jugadors de la Lliga ACB. Guanya Breogán de 7. Breogán que així este pavelló ja ha donat més d'un esglai, més d'un disgust, al Barça concretament. El Barça el passa per damunt, Sí. Va escorrar de la pista. Era un altre Barça, un Barça que avui lluitarà pel lideratge. Interior a Davis. Davis amb Tanoka.
ha tot votant Tanoka. Però esta vegada Tanoka sí que ha defensat bé, és a dir, que ha posat el cos, ha aguantat les fintes, ha puntejat el tir, ho ha fet tot. Deia que el Barça, amb tot el que s'ha comentat de l'equip d'Aito al llarg d'aquesta temporada, és bo també que entra algun llançament exterior, en aquest cas de Neno Markovic, de 2. Després de tot el que s'ha dit de l'equip d'Aito, avui es juga el lideratge contra el Caja San Fernando. Recordem que en la jornada d'ahir, Cáceres 62, Tau 75, Fòrum 82, Jabones Pardo 78, TDK 57, Real Madrid 83, Gijón 77, León 71. Si el Pamés avui perd, empat amb el Sext. O siga que doneu-vos compte com estan les coses. Si avui no guanya, empataria a 19 victòries amb el Real Madrid, el Tau, i veurem si amb l'Estudiantes, que està jugant en aquests moments contra el Casademont a Madrid. I tindria per damunt el Barça i el San Fernando. I l'hauria baixat fins la 6a plaça. Per això, i més venint després de 2 derrotes consecutives, i estant l'equip com està superada la Copa del Rei, és importantíssima la victòria avui al Palau dels Esports de Liga. Hem vist l'atracció fatal que té el bon moment de confiança de Sergio Luis, no? Has vist com simplement ha alçat el cap i Markovic ha volat, ha caigut en la finta. Canvi defensiu ara, s'ha quedat Luengo amb Sergio Luis i Markovic amb Sant Martín en el tall per la línia de fons. Bonner havia remuntat la línia de fons, havia tragat pràcticament l'anella. Bonner, bàsquet, valdrà la cistella d'Anthony Bonner. I la falta serà de Tanoka Ver, la primera. És que Anthony Bonner... La veritat és que, mira, no fer res, tampoc. Però Anthony Bonner és un animal. És que té pràcticament la mateixa armadura que Tanoka i probablement, sense tindre la classe de Tanoka o la facilitat, és un jugador que és més 4 que 5, però té una intensitat... Sí, tindrà 15 quilos menys. La mateixa armadura que Tanoka, diguem-ne que amb 10-15 quilos menys. A punt de perdre aquest valor, Pamesa. Estava Hopkins per agranar una volta més. Rodilla curt, al rebot Rodilla i Hopkins. Markovic cap a dins. Està molt descentrat. Tanoka amb Bonner, està fatal. Està fatal, horrible. Ha tingut por que Tanoka l'agranara i topar amb ell, i això ha fet que menetjar els peus de Vin Davis. A veure en la repetició si es pot apreciar el que ha corregut. Sí. Si no passes, no, repasses. Sí. 21-10, Més 11 per a Breogán. Estem a 11-18 per arribar al descans. Està, independentment que la defensa del Breogán és la que millor li pot anar a l'equip de Paco García, perquè evita les penetracions. Falta de Víctor Luengo. Contra tàctica. Deia que independentment que Breogán està molt bé defensivament i molt encertat defensivament, que també està horrible. Hem vist ja, crec que són 3 llançaments que no han tocat ni l'anella. I sobretot el que hem vist és molt poqueta paciència, Sí. Poden ser els nervis, no?, que està acusant el Pamesa, sobretot en els últims partits. De voler resoldre ràpida una situació que tampoc és catastròfica, que no és bona, però que és remuntable. Davis, guanyant la línia de fons, deixant sentat Hopkins, 23-10. I cares de desesperació. Li ha donat la línia de fons Hopkins i no ha arribat l'ajuda de l'Aler. I Davis s'ha notat amb facilitat. Tanoka del 2 contra 1, Sant Martín, Bonner, Víctor Luengo, bàsquet. Però mira, fins i tot això ho va fer difícil ara, Víctor. Sí. Luic davant Markovic, Luic en el revers, deixant per a Bonner. Tallava Sant Martín, ha arribat pegat a la seva esquena Víctor Luengo. Antúnez, que ha de recular, li queden ja només 10 segons de possessió a Breogán. Antúnez de 3, Tanoka. No tenim el temps que queda.
Menys de 10 minuts, superat el primer quart de partit, 23-12. Més 11 per al Breogán. A veure, massa accelerat. Sí, sí, no hi ha temps de paciència. I una volta més. Un dels dos pivots del Breogán fent un costa a costa. La falta de Hawkins en la lluita pel rebot. Això és la falta. És que es penta Hawkins a Nacho. Com està Luik, de Sergio Luik. Està amb una confiança extrema. Es penta Hawkins a Nacho. Nacho arrossega a Devin Davis i la falta de la xiulen a Bernard Hawkins. Què s'hauria de xiular en aquest cas? Luego deixa per a Tanoka. Tanoka al revers, bàsquet. Aquesta és la classe, no?, que té Tanoka, no? Nos han portat la xapa de Davis de miracle, per mil·límetres. Interior d'Antúnez a Sant Martín. Bonner, des d'ahir li agrada, però no sempre encerta. Va al contraatac el Pamesa Nacho. La falta de José Miguel Antúnez. La primera. Falta personal de Antúnez. Continua l'avantatge d'11 punts de Breogán. Ara Nacho tindrà dos llançaments lliures. El primer, no. Si no van entrar el Gianni, tirs lliures. I Nacho està en un 84%, un percentatge excel·lent. Bueno, en els tirs lliures és el desè millor de la Lliga. El millor, per cert, és Markovic, el percentatge. Té millor percentatge, per exemple, Nacho Rodilla, que un consumat especialista en tirar a peu parat com és Xavi Fernández. Hawkins, nou contraatac. Nou contraatac de Pamesa. La falta de Bonner. La primera també. De nou a l'eina de tirs lliures Pamesa. I donat el camí que estava agafant del partit, ha demanat temps mort el tècnic del Breogán, Paco García. Caja Rural Valencia le ofrece la emoción del baloncesto. Ahí tenim el tècnic del Pamesa, Mijailo Vukovic. No recordem que l'havia demanat Paco García. És el segon del partit, el primer que demana l'entrenador de l'equip de Lugo. Recordem, en tot cas, que la temporada 96-97 va entrenar el Fòrum des del mes de desembre fins a la conclusió del campionat. Va dirigir 21 partits al conjunt de Pucela en la Lliga CB i esta és la seva primera completa, o començada almenys, suposo que l'acabarà, en la màxima categoria del bàsquet espanyol. Pues en que acabe la temporada ha tingut molt que veure l'arribada d'Anthony Bonner, perquè la veritat és que el rumb que tenia el Breogán a principi de temporada no era el més correcte ni tampoc el més propici perquè aguantarà tota la temporada el tècnic. Recordem que els dos estrangers de l'equip a començar la temporada eren Rod Mason, que ja estava en l'Alep, així a Lugo, i Kenny Green. Sí, dos homes que ajuden a l'equip a pujar de la Lliga Alep a l'ACB
però Kenny Green per problemes físics i Rod Mason per necessitats de l'equip, ja que Zwicker no ha donat el resultat esperat, han fet que el Breogán hagi apostat per una parella interior. Que no li ha anat gens malament, per cert. Luic de 3. (25-17). Ja són només 8 punts els que té desavantatge per Pamesa. Diem només perquè han arribat a tindre 11. En este valor, Markovic. La lluita impressionant entre Bonner i Tanoka per guanyar la posició en el pivot baix. Hawkins cap a dins. No està molt encertat. No, Hawkins no està encertat. A veure a qui li donen el valor els col·legiats. A Breogán. I novament els pivots del Breogán que arriben abans a la cistella del Pamesa que els de Miki, no? Afortunadament Markovic, la veritat és que ha estat molt atent, ha tallat una passada que haguera sigut definitiva, no? Si cau en mans de Devin Davis. Davis fent un embolic, ha de treure el valor fora, i el que no ha tret és el peu de la zona. Tant si li podien haver jugat perfectament 3 segons. Davis, de 2. Bon rebot de Tanoka. Crec que Tanoka està centrant-se i està en la feina. Nacho cap a dins, bàsquet. Que reclamava falta Nacho Rodilla. Ja és la tercera o quarta vegada que Nacho es dirigeix a algun dels àrbitres reclamant algun contacte susceptible, no, de ser assenyalat com a falta. Sí, però això primer que sol ser poc efectiu, falta de Markovic, s'ha jugat falta de l'hispano-bosnià, la segona. Això sol ser poc efectiu i és més, moltes voltes es torna en contra del propi jugador que està rebent els pals i que damunt per queixar-se és pitjor tracte. Òbviament fa estar pendent dels àrbitres més que del xoc. Està cometent més faltes del que és habitual al Pamesa en el partit d'avui, i només n'ha dut 6. Jugant Antúnez. Hi ha hagut un canvi defensiu. Víctor Longo ha agafat a Sergio Luic per Markovic, que la veritat és que no estava podent amb la ratxa superpositiva i encertada del fill del mític Clifford Luic. Mític com a jugador, no tant com a entrenador. Quin valor havia recuperat Víctor Luengo i ha perdut ara el Pamesa. Preocupant, que Nacho Rodilla, un home super segur amb el baló en les mans, cometa errades no forçades com esta. Estava Tanoka defensant a Bonner i Nacho en l'ajuda. Arriba la segona ajuda de Víctor Longo per a ficar la maneta per darrere i recuperar aquest valor que després acaba perdent el base de Llíria. Bonner. Obri per a Sant Martín. Que bé, Víctor Luengo. Excel·lent. No ha entrat a la finta i ha provocat una falta en atac de César Sant Martín, la primera de l'escorta format al Joventut. Avui el capità del Pamesa reclamava en la premsa valenciana que la gran clau era recuperar l'esperit d'equip, no? Víctor ha anat a l'ajuda en aquesta acció, després ha recuperat ràpidament per a puntejar-li el tir a Sant Martín i ha provocat la falta en atac. La defensa és la gran clau. 25-9 al marcador. Hopkins, més 4 ja només per al Breogán. Símptomes de recuperació. I atac, novament. En el Pamesa s'ha xiulat falta personal en atac de Devin Davis. Serà la segona. Doble canvi en les files del Breogán. Entra Legasa, se'n va Davis, entra Odriozola, se'n va Sant Martín. No recordava ningú que hi havia que traure de fons. Ha hagut de pegar un crit Nacho perquè baixar algú dels altres 4 jugadors de Pamesa a poder posar el baló en moviment de joc. Sí, és espectacular. Veure a Tanoka amb Bonner intentar guanyar la posició és espectacular. Ara estava Legasa, que no té el mateix
respecte arbitral, no? Efectivament, això ho fa un nord-americà i no l'il·lusible. O tarden més en assenyalar-lo. O ha de ser molt repetitiva l'enganxada, el contacte, per a que acaben xiulant-ho, però Legasa, jugador procedent del planter de l'extingit CAI, ha tornat a Espanya després d'haver passat a Portugal 2 anys en un equip en el qual va arribar a jugar l'Eurolliga, el Porto. Ahí tenim Legasa. Ha entrat també ara el segon base de l'equip, Urreisti. El llançament de Luic, de 2, dins, per José Miguel Antúnez. Així que pràcticament un canvi triple el que ha fet Paco García. Va cap a dins Neno Markovic, bàsquet. 27-25. A punt d'equilibrar el partit de nou Pamesa. Estem a 4-24 per al descans. Cap a dins, obre la cistella, Jacobo Odriozola. Havia ficat la mà per baix de la xarxa Víctor Luengo. Ahí tenim. Primer canvi en el Pamesa València. Se'n va Neno Markovic i entra Berni Álvarez. Juga Víctor per a Tanoca, defensat, com dèiem, per Rogelio Legasa. Està Boneran Hawkins. Ahí buscant el 2 per a 2. Pamesa amb Rodia Hawkins contra Urreisti Bonner. Li queden només 8 segons de possessió a Pamesa, Ahí tenim Nacho, cap a dins. Baló passadíssim. El rebot que li cau a Odriozola. Urreisti interior per a Legasa. Luic. Ha xafat la línia. No, xafa la línia. Pensava que havien assenyalat falta en el bloc de Legasa, que s'ha manejat 2 vegades. Sí. I jo pensava que havien assenyalat passes, que també el sabia com és. 29-25. La falta de Rogelio Legasa, la segona. A la línia de tirs lliures, Tanoca. Ara és moment perquè el Pamesa busqui a Tanoca, no? Perquè Tanoca sí que és molt superior a Rogelio Legasa. I si van les ajudes a tractar d'ajudar al l'exjugador del Amway Zaragoza, pues obviament en este cas els tiradors, ara que ha entrat Maluenda, pues Berni Maluenda, inclús Nacho Rodilla, poden afavorir-se, no?, d'aquest avantatge guanyat per Tanoca si el nord-americà sap traure alguna passada bona per als exteriors. Tanoca, que ha clavat el primer. No així el segon. 29. No, que no n'ha clavat cap. 29-21, sí, el primer. 29-26. Estem a 3-22 per arribar al descans. Odriozola. Ha entrat, com havia comentat Fermín, Maluenda per Víctor Luengo. Odriozola de 3. Baló llarguíssim en el rebot. Fora de la línia de 6-25. Molt bé, Maluenda, Nacho, quin contracol para de Pamesa. Excel·lent entrenat. Molt bé, molt bé. I molt ben finalitzat, entre altres coses perquè l'acaba arribant en el tràiler un dels dos interiors. I el que ha estat atenta, tot i que era un rebot llarg, córrer el seu carrer. Bernard Hawkins. Bonner. Molt bona l'ajuda de Tanoca ara. 3 segons. O falta del número 14, no? Ha assenyalat el Túria. Jo crec que ha assenyalat 3 segons, En qualsevol cas, ja t'és mort, demanat per Paco García, el marcador 29-28. 2:43 per arribar al descans. I ara, quan es reprenga el joc, sabrem si hi ha 2 tirs lliures o si trau Pamesa. Per tant, si ha xiulat falta o no
Manel Alzuria, que no ha hecho la falta. 3 segons. El que passa és que ha assenyalat el jugador que cometia la violació. Ahí estem veient com el Pamesa València ha arribat a tindre un desavantatge de 13 punts. 13, sí. Encara els de Miki Vukovic no s'han posat per davant. I el Pamesa València, que tot i dominar lleugerament el rebot, 11-14, pues la veritat és que no acaba de posar-se per damunt del 50% en el llançament de camp, i això ho està acusant tant com la absència total de triples. És curiós, no, Artur, que ja ho veurem, no? En l'anterior mala ratxa que tingui el Pamesa València també va ser un poc propiciada per la falta, entre altres coses, d'encert, no? Des del 6-25. Sí. Uns dies per la falta d'encert i altres per l'absència de llançament. Sí. Hopkins una volta més errant. I precipitant-se. La veritat és que ara Tanoka ha corregit, no, la mala gestió del valor que ha tingut Hopkins en aquesta acció. El Pamesa està per davant, per primera volta en el partit, a 2-12 per arribar al descans, 29-30. La falta personal de José Luis Maluenda. És la sèptima encara de Pamesa. Arriba ara definitivament el bonus, de manera que encara no va Breogán a eliminar tirs lliures. Ha sabut també dosificar bé les faltes personals perquè n'havia comès 6 en el primer quart de partit i en els últims 7 minuts crec que n'ha comès una. Urreiti de 3 al rebot Legasa, Vázquez. Això és el que no pot ser, no? Que Legasa, que és un jugador, tot i ser gran, és lent i no és massa potent, que curte la cartera així d'esta manera en un moment clau, no? Per anar-se'n al descans amb confiança per davant. Maluenda, defensat per Odriozola. Berni, pintant el triple. Passes. Sí. Sí. Jo crec que sí que han sigut, eh? Sí, que sí. Sí, passes. Veient la repetició. Passes. Quin valor capturat, bueno. Amb neu, eh? Ha perdut Odriozola. Maluenda, contraatac de 3 de Maluenda. Quina frivolitat que li pot costar cara. La frivolitat a Maluenda li pot costar cara. 3 contra 2. Hopkins s'ha parat per fer el llançament triple. De totes maneres, les opcions en el contracol no estaven clares perquè el Breogán havia baixat molt bé tapant a Hopkins i a Berni, eh? Luic, Legasa, s'ha tragat l'anella i el valor que ha tocat en el peu de Hopkins. Pilota per tant de nou per a Breogán. A punt d'endur-se Hopkins a Manel Alzuria per davant. La tanca publicitària sí que se l'han dut per davant. Sí, algun partit hem fet esta temporada que xiulava Alzuria i no ho hem comentat, però és un home ben conegut a Llíria, eh? 40 segons per arribar al descans. Falta personal de Maluenda, ara sí tirs lliures per a Odriozola. 31-30. Això no val. Això ja no valia, la falta és anterior al llançament d'Odriozola. El primer que no. El segon dins. Guanya Breogán de 2. Breogán que, recordem, no guanya Pamesa des de l'any 92, independentment del descens que va tindre. Però l'última victòria del Breogán davant del Pamesa així data de l'any 92. Falta en atac, sí. Atac de Tanoka. Serà la segona de Tanoka. Pues ara seria moment de sentar a Tanoka, tot i que queden pocs segons. No siga que cometa una tercera i perillosíssima falta personal, perquè la veritat és que avui Tanoka està complint davall dels taulers a nivell rebotejador. Està amb 7 ja,
És l'última possessió de la primera part. Queden 8 segons. Oriozola deixa per a Luic. Falta personal de Maluenda. La tercera. I temps mort que demana Mijailo Vukovic. Maluenda que ha estat en totes les últimes accions negatives del Pamesa. Imagina que haurà de preparar Vukovic alguna cosa per a estos 4 segons i una dècima que queda de primera part. Recordem, 2 tirs lliures per a Luic. La veritat és que a 8 segons, estant en bonus, defensar amb les mans ahir sobrava, no? Maluenda jo crec que s'ha enganyat tractant de furtar la pilota, recuperar-la, i hauria d'haver tractat més de defensar amb el cos i que furtar la pilota, perquè és molt complicat. Escoltàvem a Paco García del micro d'ambient i això ha generat una polèmica que ha provocat Aitor García Reneses, el tècnic del Barcelona, al respecte de si han d'entrar les càmeres tan a prop que puguen captar les instruccions de l'entrenador. I ell va argumentar que no i ho basava, ho fonamentava en que havia espiat al Pamesa en la semifinal de la Copa del Rei de Vitoria, en què un empleat del club, que no va dir, li cridà a Quimet Costa al mòbil per a dir-li què havia decidit fer Vukovic en un test mort, què havia manat als seus jugadors que fer. Primer, que el Pamesa no va fer el que havia manat Miki perquè era una jugada que acabava Hopkins i no acabava, i segona, de poc valdrà espiar-se i després acabes perdent, no? Perquè el Pamesa acaba jugant la final i classificant. Però bé, la polèmica està ahí i el debat és tot. Està malament el Breogán des de la línia de tirs lliures, 2 de 5, a més està errat per Sergio Luic. Tampoc ha entrat el segon. El valor per a Hawkins, ha passat tant de temps que no dona per a més esta primera part. En veure qui capturava aquest valor definitivament i què es podia fer. Han passat aquests 4 segons i una dècima, de manera que acaba la primera part al Palau dels Esports de Lugo. 2 punts amunt Breogán, havia arribat a guanyar de 13, per tant, no està malament la cosa. 32 Breogán Universidade, 30 Pamesa València. Farem a fer una pausa per a la publicitat. I parlem de NBA, Artur. Efectivament, i parlem de la millor lliga del món. Esta nit, en Cine Total... Dios santo. Un descobriment inesperat. Un antic assassinat que traurà a la llum problemes del passat. Vamos, Houston, inténtalo. Maldita sea, ven aquí, vamos. ¿Qué diablos haces, idiota? Lone Star. Esta nit, Cine Total en Canal 9. Caja Rural Valencia le ofrece la emoción del baloncesto. Envíanos tu receta y podrás salir en televisión contándonos tus secretos. Y con las elegidas haremos un libro para ti. Arroz La Fallera, el preferido por los valencianos. Intenta hacer este anuncio en 10 segundos. Sin Prit. Corrector Prit. Rápido y limpio. La prensa suele tener un final muy variopinto. Ahora bien, para los que buscan comprar o vender coche, vivienda, trabajo, ocio, Trajín tiene un final feliz. El caldo casero ya está en la calle. Tan sabroso como el que haces tú, hecho por Gallina Blanca. Llévatelo a casa. Nuevo caldo casero Gallina Blanca. El caldo está hecho. El caldo casero Gallina Blanca.
Trajín, más de 50.000 anuncios semanales para los que saben comprar y vender. Obviamente esta gente no tiene caspa. ¿Te das cuenta cómo disfrutan de su pelo? Por eso yo digo a mis clientes que no dejen que la caspa sea un obstáculo. El nuevo HS es ahora mejor que nunca. Donde otros pueden dejar restos de caspa, el nuevo HS usado regularmente la elimina por completo. Y un pelo sin caspa es un pelo que puedes tocar, disfrutar. ¿Qué otro champú te puede dar una sensación como esta? Nuevo HS. Vive sin caspa. Reserve sus vacaciones con más de 30 días de antelación y conseguirá días gratis. Anticípese. Este dimarts, gente con chispa desborda simpatía. Puede que para algunos 500.000 pesetas no sea demasiado dinero, pero para otros, para los que más lo necesitan, significa mucho. Por eso nuestros 4 famosos concursantes vienen cada semana aquí a darlo todo por esta buena causa, a sudar hasta la última gota de chispa por conseguir este cheque y entregárselo a su asociación benéfica favorita. Esta semana tenemos a Ramoncín, Mónica Pont, Martín Pareja Obregón y Alejandra Prat. Para nosotros la mejor causa es que ustedes lo pasen bien y estén con nosotros, así que les esperamos aquí en Gente con Chispa. Dimarts a la nit, després de l'informatiu, en Canal 9. Hola, què tal? Com estan? Comencem el repàs a la millor lliga del món. Amb qui? Amb Vince Carter i els Toronto Raptors, que rebien la visita de New Jersey Nets, amb Stephon Marbury i, com no, un dels jugadors blancs més impactants que han arribat a la lliga en els últims anys, Keith Parhorn, el mormó de Utah, espectacular en la visita a Canadà de l'equip de Nova Jersey. Tenim a Stephon Marbury com va sentenciar amb barra, amb descart, el partit penetrant fins a la cistella. Més partits. Kevin Garnett de Big Ticket, la gran entrada. Tot adrenalina, tot classe. Sí, el valor per a mi, que sóc imparable, el millor. Sí, Kevin, estem d'acord. Els Minnesota Timberwolves van tombar, van desfer-se, amb problemes, això sí, dels Cleveland Cavaliers de Shawn Kemp. L'actuació estel·lar de KG, increïble. 38 punts. Nou partit. Denver Nuggets visitava amb el rookie impactant per cert, Keon Clark. Els totpoderosos Utah Jazz. Cal Malone amb el cap afaitat seguís demostrant perquè és un dels millors de tota la història. Al final, apuradament, però efectivament, Cal Malone repartia més victòries i alegries per als Jazz. M'emociona amb la música i Stojakovic que el clava triples. Un poc de xurro, això sí, però ja sabem que els jugoslaus tenen màgia per al bàsquet. Se retrobaven Juwan Howard i Chris Webber, dos ex de Michigan, dos xics fabulosos. Al final, Chris Webber demostrà perquè té un poc més de caché que Juwan Howard. Això sí, Washington està recuperant-se, però Vlado Divac al final amb esta cistella li dona la victòria a Sacramento. KG, amb música s'estava concentrant per abatre el seu rècord d'anotació individual. 40 punts li clavà ni més ni menys als Boston Celtics de Rick Pitino. Tot i que Paul Pierce clavava este triple, que empatava 78, el partit s'ajustava. Kevin Garnett feia volar, Antoine Walker li treia la falta. I atenció perquè a 10 segons, Paul Pierce, sensacional, clavava este triple que empatava el partit. La pilota aniria ràpidament a un ex-Laker. Terrell Brandon pujava l'alegria en el Garden. S'han vist moltes coses espectaculars i Anthony Piller matava els Celtics amb este triple sobre la botxina. L'NBA és màgia pura i dura. Ja sabeu, més bàsquet esta vesprada en el programa Esports. Breogán, els bases i els salers han anotat el 62% dels punts, mentre que en el Pamesa
només el 36. És a dir, que el xoc del Pamesa està basant-se amb els 12 punts de Hopkins i el 7 de Tanoka, òbviament en el xoc interior, però és que si no hi ha una compensació, no, entre el xoc interior i exterior, això a la llarga perjudica i molt, no? I s'acusa. Hopkins màxim anotador de la primera part, 12 punts. Per cert, Maluenda seguís de titular, amb 3 faltes. Sí, no, però jugarà 3 o 4 minutets en el començament de la segona part. Home, dependrà del que faci ell, no? Si en defensa no baixa intensitat i no fa faltes, pues aguantarà més en pista. Bona la passada de Tanoka. Assistència de Tanoka per a Hopkins. La connexió pivot-pivot. Pamesa que està jugant amb els que han acabat la primera part, com és habitual. Sempre comencen la segona els que acaben la primera. En el Breogán estan jugant Antúnez, Odriozola, Luic, Davis i Bonet. Odriozola ha tancat molt bé Maluenda i ha arribat a l'ajuda de Tanoka. Es queda en l'aclarat Devin Davis amb Tanoka. El llançament del nord-americà que no entra. El rebot Tanoka que va camí una volta més de les dobles figures. I ja seria... Dèneu, no? Serien 19 partits. Dèneu, la volta Dèneu. Sí. Només en l'última derrota de Pamesa davant del Cantàbria, Tanoka va fer 15 punts i 12 rebots. No, i té una classe increïble, un poderío tremendo, i òbviament això tampoc no ha de... Comencem igual que abans, I tercera falta innecessària, perillosa i preocupant, no?, per al Pamesa València. Deia jo que el partit comença... La segona part comença pràcticament igual que l'anterior, no? Tap de Anthony Bonner a Tanoka. Havia arriscat Berni amb un llançament de 3 per a buscar justament això, equilibrar un poc el joc exterior amb l'interior. I no ho hem comentat al descans, però és que va deixar de ser notícia que guanyi... Havia aconseguit empatar el partit Pamesa 32-32, però les dues últimes accions del partit ja són preocupants. El tap de Bonner i la cistella està de Devin Davis. Deia que va deixar de ser notícia que guanyi l'Ucentum. Divendres una victòria més. Sí, contra l'Aveconsa, el Ferrol, no? Precisament a Terres Gallegues. Esperem que el Pamesa València imite a l'equip d'Andreu Casadevall i aconseguisca una victòria així. Bueno. Ahí va Maluenda. A punt de recuperar Davis, el baló que se li ha quedat mort a Hopkins. Erra Tanoka aquest llançament i el baló és... Jo crec que no. Jo crec que no és per al Breogán. Ha baixat el baló Tanoka quan probablement hauria d'haver... Sí, l'última tocar a Davis, clar. Deia jo que Tanoka ha baixat el baló quan el tenia per a llançar sense caure a terra i en baixar-lo ja ha tingut més problemes per anotar davant l'oposició del Regiment Davis. 3 faltes Tanoka, 3 també Maluenda i els dos en pista. Jugant Antúnez per a Odriozola el doble bloc, que no ha funcionat. Interior Davis, bàsquet. Segona vegada que Hopkins va un poc a l'ajuda, se queda a meitat de camí i el seu home, Devin Davis, s'aprofita a la perfecció de... Has vist Tanoka que ha arriscat ahir? Sí, era la quarta. Mira com apreta. És un espectacle, és un espectacle veure a Bonner defensant. És que Bonner, estic segur que és un estudiós de la defensa. Segur que, com fan la majoria de jugadors NBA, mira vídeos i estudia el rival. Antúnez i a falta de Berni Álvarez. I Maluenda no sé si aguantarà molt en pista. No, sí. 3 faltes, ara ha tingut l'opció d'anotar un tir còmode per a ell. Jo havia dit 3-4 minuts, 2:49 concretament. I quan ho deixa jugar amb la mentalitat que no té res a perdre, no és fàcil que deixin bé les passes. I Maluenda ha agafat un camí en què cada volta carrega més de raó al seu entrenador. Sí, perquè Maluenda és un jugador amb moltíssim de talent i que moltes vegades no agafa les solucions idònies i el que més perjudiquen és a l'equip i a ell. És un poc l'Ili del Pamesa.
Va dir Cooper que era un desperdici de talent. Atenció al partit. Davis, passes. Buah, són passes de Davis. Passes de Davis. 40-32. Són passes descarats. Però has vist l'ajuda d'Anthony Bonner, no? Però com no se pot veure això? És impossible no veure-ho. Mare meva. 40-32. Rodilla que trenca. El parcial de 8-2 del Breogán en esta segona meitat. Guanya de 6 l'equip de Lugo. 15-50 per arribar a la fi. L'aplicació d'una falta, o el xiular una falta, no deixa de ser una qüestió de criteri arbitral. Però els passes, quan són passes. I no té més misteri la cosa. A mi, si hi ha alguna cosa que em trau de la tranquil·litat és veure uns passes tan descarats i que no es xiulen. És que no hi ha argument. Ha tornat a perdre un valor Breogán, no l'agafa David Davis. Jugant Pamesa per a retallar els mesís del Breogán. Hopkins a punt de ficar la mà i contactar amb el valor. Sergio Luis, el cae Ratanoka. Antúnez cap a dins per a Odriozola, contragol de 3. Triple de Jacobo Odriozola. I ahí jo crec que en este cas ha triat la bona opció Antúnez. Sí, sí. Podia haver fet el que haguera volgut, penetrar ell, acabar picant el valor, donant una passada per als jugadors interiors. S'ha optat pel contragol de 3 punts i mira el resultat. Disparat el públic i l'equip en el marcador. Guanya de nou. I seguissin produint-se accions que psicològicament perjudiquen molt al Pamesa, no? D'una esmaixada que podria haver retallat distàncies, donar-li coratge més al Pamesa, és Ratanoka i en el contracolp un triple d'Odriozola. Falten els punts de Nacho. Víctor cap a dins, bàsquet. Nacho acaba la primera part amb 5 punts. Dos cistelles i un tir lliure. Talla Bonner. Per a quedar-se en el mà amb Tanoka. Va l'ajuda de Víctor Luengo. Valor per al Pamesa, sí. Li ha pegat en la cuixa a Anthony Bonner. L'ajuda de Víctor Luengo ahí. I veient com el valor és clarament per al Pamesa. Bonner que està amb una falta personal. Tanoka amb 3. Tenim la lluita per guanyar la posició de Tanoka. Ha optat per canviar el valor de costat Nacho. Berni, que tampoc sap massa bé el que pretenia. Víctor en el seu revers habitual. A tauler bàsquet. I Víctor que amb dos cistelles... El mocador de Tanoka ha anat per l'aire. Mira el mocador. En la lluita amb Bonner, no? Sí, ha entrat per Maluenda i ha fet justament el que necessitava l'equip. Odriozola de 3. 4-6, 3-8. 13-9 per arribar a la fi. I esta vegada el triple de l'home que defensava Víctor Luengo. Ahí va Berni. Sí, 3 tirs, no? Sí, li ha pegat quan una vegada ha passat l'acció típica, no?, de pilleria, no? En la línia de tirs lliures Berni. És la tercera falta personal de Sergio Luis. ...46... 40. Encara li queda el tercer tir lliure. El llançament, recordem, era de 3. A Berni Álvarez. I Antúnez, que no para de reclamar-li als àrbitres que Nacho Rodilla, quan bota el valor, fa dobles.
Nacho Rodilla, però i Georgievich, i Turner... I en l'NBA tots. Inclús Antúnez, quan fa el canvi de mà en les penetracions, el canvi de direcció, quasi sempre de dretes a esquerres, fa dobles. Tots els dos. Ha tornat a xafar la línia Luic, que tira per a fintar i iniciar el dribbling, tira el peu molt arrere. I és la segona volta que li passa. Té el peu de pivot pràcticament pegat a la línia de 6.25, però l'altre el tira arrere per a iniciar les fintes, com esta que ha fet a la rodilla, i se'n va fora de la pista. A veure que han xiulat. La falta és a Bonner, és la segona en la defensa del nord-americà del Breogán sobre Tanoka. El bloc de Hawkins per a Berni, el llançament de 3, triple. Ahí està Berni, 46-44. Reclamava ara que havia rebotat en la cama de Davis eixe baló. Quan va haver una substitució en el Breogán. Va entrar per primera volta en el partit, encara no havia jugat, Borja Pérez. Més penetrador que Sergio Luic. Sergio Luic, que la primera part l'havia jugat completa. Encara no havia descansat. El màxim anotador del seu equip amb 10 punts. Bonner, amb Tanoka, la mitja volta de Bonner. El baló que s'enix. I falta de Davis. I falta personal de Devin Davis. La tercera. Com canvien els àrbitres de criteri al llarg d'un mateix partit, Jo no dic que no siga falta, no? Però és que en la primera part contactes molt més durs en les dos pintures s'han deixat seguir. 46-44. Ha tornat a clavar-se en el partit del Pamesa. Ara falta rematar i posar-se per davant. Estem ja camí de l'últim quart de partit. Hawkins, amb Davis, Berni Álvarez, interior. De nou Hawkins. Ha arribat a tocar Bonner. Jo pensava que el baló estava caient. Però si l'ha tocat, al final l'últim ha sigut Bonner, també. Sí, ahí s'ha equivocat. Seria baló per al Pamesa. S'havia equivocat Murgui. Tot i això, una bona possessió, un bon atac el que ha fet el Pamesa. 3 balons dins fora entre Berni i Hawkins. I a mi sa paciència és més fàcil, no?, trencar la defensa del Breogán. No com ara. Baló perdut de Víctor. Estava dient-li Paco García a Antúnez el que havia de fer. El seu equip en atac. Veiem Borja. Defensat per Berni Álvarez. Antúnez, el tall d'Odriozola, el bloc de Davis. Interior per a Bonner. Li queda només 8 segons de possessió al Breogán. S'ha quedat tancat Bonner, no pot eixir. I passes. Molt bona la defensa de Pamesa. El 2 contra 1. De Tanoka i Berni Álvarez sobre Anthony Bonner. Artur, quantes vegades en els últims partits hem vist el Pamesa defensar d'esta manera? Pregunta. No moltes, Jo diria que la primera, no? Quan s'ha posat les piles en la primera part... No, però vull dir, un 2 contra 1 precís, de l'home exterior al pivot i sense deixar eixides, no? És impossible que el baló pugui eixir d'on està. Còmode el llançament ara de Tanoka, 46-46. Torna a estar empatat el partit. Estem a 10-42 per a la fi. Venen de perdre 2 partits consecutius Breogán i Pamesa. I el Pamesa que està jugant-se poder seguir com a mínim tercer. Davis per Antúnez. Menys de 10 segons també li queden ara al Breogán, que remata la feina així. Havia defensat bé el Pamesa, però al final
Bonner ho ha solucionat de manera dràstica. Que barbaritat. Atenció a la falta personal. I si és de Devin Davis, és la quarta. Efectivament, quarta falta de Davis, que se'n va a la banqueta. Va entrar Rogelio Legasa i és impressionant tindre a un jugador de 2,20 a la banqueta i no fer-lo servir. Comunitari i que cobra una pasta, com es sol dir. Que no sabem de qui la cobra, si de Tau. Molt bé, Berni ara. Deia que no sabem si la cobra de Tau o la cobra de Brogan. O part de cada un. Jo diria que el major percentatge de la fitxa la paga el Tau. Sí, no? I el Breogán cobrirà els gastos mínims. Antúnez, el llançament era de 2. Ha buscat ahir espai lliure en el bloc per a llançar i ha notat un tir important. Però s'ha de dir també que Davis és el segon jugador de la Lliga que més faltes comet. S'ha anat ara amb 4 faltes, però és pràcticament la seva mitjana per partit. Després de Crawford Palmer, el jugador del Joventut, Davis és qui més faltes fa. Importantíssim este tir de Nacho. A veure si comença a deixar-se veure més en la faceta ofensiva, perquè el Pamesa, amb l'entrada en el partit de Berni Álvarez, està fent que la defensa del Breogán s'obriga un poc més, no? Ha sigut Nacho Rodilla, que ha comès la falta sobre Antúnez, després d'haver insistellat. El marcador segueix equilibrat, 50-50. Odriozola, per a dins. Borja, finta, passes d'eixida. Són passes d'eixida. No entra aquest valor, que tampoc aconsegueix palmellar Legasa. És pitjor tirador Borja Pérez que Clifford Luis, més penetrador, i jo crec que ho ha demostrat ahí clarament. Ojalà estiguera Clifford Luis per mi en el Breogán. Per cert, ahir tenim com s'ha compensat, no, l'estadística. El Pamesa, en els punts fets per bases i alerts, ja està en un 54%, és a dir, que l'entrada dels punts de Berni i els 4 de Víctor al principi de la segona part han compensat ja, no, el xoc del Pamesa, i això, òbviament, fa que estiga més picat en el partit. Antúnez de 3, no. Bon rebot de Berni. Que a punt està de perdre. Sí, tot i que la veritat és que Borja Pérez era qui havia guanyat la posició. Al final el valor li ha caigut en les mans al Tarraconí. L'últim a tocar-lo havia sigut Berni, ara també. Valor per a Pamesa, que era per a Breogán, 50-50. Important posar-se per 8 davant. 8 minuts per a la fi. Perquè si no fa la sensació d'estar sempre ahí, però no acabar de rematar la faena. Quina xapa. La tercera de Bonner. Este és de les que te pot fer caure a terra i quedar-te sentat. Antúnez se'n va per a dins. Mira. Valdrà la cistella. Hi haurà falta personal del capità de Pamesa, Víctor Longo, la segona. No acaba de posar-se per davant el Pamesa, i això... S'ha posat una volta per davant, no? Sí, però vull dir-te amb solvència, no? I això es pot pagar. Bé, acaba de fer una cistella i aconseguir un addicional Antúnez. Hi ha temps mort a la pista demanat per Vukovic. Pendiente a la jugadita. ¿Qué pasa? Que al final no ha sido ni 4 ni hostias. Necesito disciplina para jugar las jugadas. Y si no, al final un 2x2. Y si no, al final le saca el 2x2. Es ayuda de Álvarez. Tienes que ir a por él. No me sirve contestar. Vete a buscar. Acaba el temps mort que havia demanat Mijailo Vukovic a 7:49 per a la fi. Haurà d'anar Antúnez a la línia de tirs lliures. I està Paco García. I quin tap, amb Jacobo Odriozola. Este és de que te pots caure a terra i quedar-te sentat mirant al cel. I és el valor que ha perdut Nacho Rodilla.
el que ha provocat este contragol del Breogán. La falta de Víctor Luengo l'han vist pocs per dir que només l'ha vist un, per no dir que només l'ha vist un. Claro. 53-50. Jugant Luengo. Lluita entre Tanoka i Legasa, ha anat l'Aragonès per terra. Vol defensar a Tanoka per davant. Hopkins obri per a Berni de 3. Aigua. Baló per a Bonner. I se'n pot anar el partit, eh? Que això... D'això d'ella va convertir un recurs com és agafar el baló i fer un costa a costa en una especialitat, Bonner, eh? La quarta volta que ho intenta. Baló que acaba també aquesta lluita entre Legasa i Berni Álvarez. Clara superioritat en centímetres per al Breogán. Però baló per a Pamesa. Pues ja saps per què Legasa ha estat en l'Oporto, no? Hopkins. Amb 2-12. Nacho interior per a Hopkins. Ahí està Legasa, intentant traure de la zona a Hopkins. I Víctor Luengo que ha errat un llançament triple. Ara Bonner no s'havia donat que volia passar el baló Borja Pérez. Comença la jugada en atac posicional del Breogán. Guanya de 3. Queden 6:50 per a la fi. Tot per decidir-se al Palau dels Esports de Lugo. Odriozola, interior per a Legasa. Baló que li cau de nou a Legasa. Segon intent, que tampoc entra Bonner. Este sí. 3 rebots ofensius consecutius del Breogán en la pintura de Pamesa. 55-50. I el Pamesa que seguís fent la goma, no? Utilitzant un terme ciclista. Nacho, Tanoka, passes de Tanoka. La xapa és espectacular de Bonner. Que han xiulat amb el cos. Va en la cistella, eh? El baló ha entrat. Sí, però... Sí, el xoc i s'han xiulat. Vaig a tela, eh? Però... de tota manera hi ha passes previs també de Tanoka, eh? Si s'ha de dir tot, s'ha de dir tot. Adicional per al nord-americà de Pamesa, el jugador més valuós de la passada temporada en la Lliga, el segon d'esta. I és curiós perquè estan els números de la temporada passada pel que fa a valoració Tanoka. Està en més de 22 punts de mitjana de valoració, però és que esta temporada està sense Middleton. Sí, Middleton està en 24. Jugant Antúnez. 55-53. Li queden només 5 segons de possessió a Breogán. Bonner. El rebot per a Borja per darrere de Berni Álvarez. És que és el quart rebot ofensiu consecutiu que li lleven al Pamesa València. No debe tardar molt en entrar en Markovic. Borja jugant per Antúnez. El bloc de Legasa. Queda Nacho Rodí enganxat. Antúnez de 3. S'ha quedat Nacho enganxat en aquest rebot. Va tornar també a pista Sergio Lubic. 58-53, 5-18. Per a la fi. Estem en la recta definitiva del partit, en el tram decisiu en els últims 5 minuts. Baló que recupera Bonner. I que amb bon criteri crec que no ha volgut llançar en llarg. Antúnez cap a dins. Que bàrbares este base, eh? Igual te guanya el partit amb un triple com te'l pot perdre una acció després. Hopkins. Pedrada, una més de Hopkins. El rebot per a Borja. De nou Antúnez. Obri per a Odriozola. Però com pot estar el Breogán jugant tan descontrolat, guanyant de 5 a falta de 5 minuts? És increïble. Pues igual per tindre un base com Antúnez, no? Que de vegades s'accelera més del compte. No, si ho comentava exclusivament per això. Ja tens mort a la pista demanat per Mijailo Vukovic. Este és el primer o el segon de la segona part? El segon. De Miki o de la segona part? La posibilidad de meter balones dentro. Pero lo más importante es disciplina y defensa. Disciplina en ataque y en Ahí tenim Paco García. sin renunciar a correr. Sin renunciar a correr.
bé Breogán. Guanya el seu equip 58-53, guanya de 5. A pesar d'Antúnez. Que se lamentava ahir. Mira l'acció de Tanoca abans, el tap. La veritat és que sí que hi ha contacte també amb el braç, però és espectacular on arriben els dos, no sols Anthony Bonner, sinó també Tanoca. Guanya de 5 de Breogán. Falten 4 minuts i 35 segons. I el Pamesa... Ha entrat Markovic, efectivament. I quin valor recuperat ara Tanoca. Providencial Tanoca en la recuperació d'aquest valor. Tot i el temps mort, no ha entrat Sergio Luik. Sí que ho ha fet Markovic per Berni Álvarez. Jugant Pamesa amb el 5 inicial. Víctor cap a dins. Tap més de Bonner. És la quarta. De Bonner. Que avui s'ha posat les botes, Sí. Home, en Tals està en 4 avui ja, Més els 3 o 4 que li han assenyalat falta que per poc, la veritat. Juguen con la línia de lliures. El primer no. El segon tampoc. No, la careta que ha fet Víctor el rebot per Antúnez quan ha llançat era que no entrava. I el Pamesa que torna a viure una situació semblant a la que està vivint tot el partit, i és estar fregant al Breogán en el marcador, però no t'acabes de posar per davant i no sabrem quantes vegades aguantarà el ritme del Pamesa, d'estar ahí darrere. Afortunadament Antúnez ho està... Bàsquet ara de Borja Pérez, 60-53. Més 7 per a Breogán. I vaig a dir una cosa que té un risc. No dic de tanta diferència, però el Pamesa necessita partits així. Perquè els 5 finals equilibrats que ha jugat els ha perdut tots. Ha tingut una primera mitja temporada regular comodíssima, on no ha patit mai per a guanyar, i pareix haver perdut l'hàbit de poder jugar amb el marcador, amb els avantatges i amb el ritme de partit. La veritat és que llevat de les semifinals contra el Futbol Club Barcelona en la Copa del Rei, és veritat que el Pamesa València no ha sabut resoldre les situacions compromeses com ho feia l'any passat, per exemple. Sí, per això dic que pareix haver perdut l'hàbit d'haver disputat moltíssims partits equilibrats amb marcadors curts. Antúnez, la veritat és que s'està lluint, Sí, quines decisions que pren, Ara mateixa... No, és que és de veres, Artur. Ara mateixa, abans ha penetrat contra 3. Ha doblat el valor, que afortunadament li ha pegat en el peu a Hopkins i ha caigut en les mans de Borja Pérez, que ha notat. Però és que esta no te la perdes, S'ha recorregut la línia de fons. I la veritat és que la primera opció que buscava era una anella passada. Bona Markovic. Assistència de Markovic a Tanoca. 60-57. Més 3 per a Breogán encara. 2:40 per a la fi. Deia que continua guanyant Breogán a pesar d'Antúnez. I, almenys, que vulguem que guanya Breogán, però haureu de convindre, tots els que esteu mirant la tele, que no està, diguem-ne, que dosificant l'avantatge del seu equip com calia. Que bona recuperació de Tanoca. Este és valor clau, Artur, perquè... La segona consecutiva recuperació de Tanoca. El Zúria que li dona el valor a Pamesa. I Murgui a Breogán. Lluita. Que bé la lluita. Com li ha furtat la cartera. Deia jo que era valor clau perquè torna el Pamesa a tindre la possibilitat d'acostar-se en el marcador i si no s'aprofita
cada vegada queda menys temps en el rellotge, no? Per a corregir errades. Que en este partit la veritat és que en són moltes. I han xiulat lluita, però és que era lluita. És que jo crec que han tocat els dos el baló al mateix temps. Baló que li ha caigut a Berni Álvarez. Recordeu, guanya Breogán de 3, 60-57. 2-0-6 per a la fi del partit. Tornem a tindre final d'infart. Hopkins, bàsquet. Els 7 punts que tenia el Breogán fa un minut han quedat en no res, en un punt. Parcial de 6-0 de Pamesa. 60-59. Antúnez cap a dins. Doble per a Bonner. Bonner de 2, bàsquet. El món al revés. El base baix de l'anella. I el 5, el pivot. En la mitja lluna de la zona. Hopkins. Pressiona el públic. Obre per a Berni. Pinta el triple. Triple de Berni Álvarez. 62-62. 1 minut i 20 segons per a la fi. Este no té por a res, eh? Després alguns diuen que el Pamesa només té 5 jugadors. Pues esta és una mostra que no és cert, no? No, el que diu molta gent és que només juguen 5. No que no hi ha gent només que 5. Bonner. Anava a rodilla per darrere. Obre per Antúnez. La xapa de Markovic Antúnez. Importantíssim, però són 30 segons més ara per a Breogán. Són 30 segons més per a Breogán, però és important no només el tap, sinó que a més Lilach ha posat al base. A veure si encara es controla una miqueta més. 6-2, 6-2. 50 segons per a la fi. Paco García, diguent-li que faci la possessió llarga. Jugant amb Luis, cara de 4. Per a Davis. Talla Luis, Antúnez per a dins. Falta personal de Tanoka. La quarta, 2 tirs lliures per a José Miguel Antúnez. 35 segons per a la fi del partit. El marcador empatat. Menys mal que l'han xiulat, perquè si no el valor li havia caigut a Davis absolutament sol. Antúnez. 6-3, 6-2. (6-4, 6-2). 35 segons. Esta és la situació. El Pamesa pot allargar la possessió o fer-la curta. En tot cas, li quedarà temps al Breogán, si és que no hi ha faltes personals de pel mig, que, donat com està el partit, és probable que hi hagi. Berni. Tallava Markovic. Berni defensat per Borja Pérez. Berni cap a dins. El baló per al Breogán. Temps mort. Temps mort de Paco García. Queden 12 segons i 6 dècimes. 12 segons i 6 dècimes. Quin baló perdut, Berni. 64 Breogán, 62 Pamesa. I veurem quina és l'opció que decideix la banqueta del conjunt valencià, que pot optar per fer falta. La qual cosa implicaria un risc, i és que els dos tirs lliures entraren i seria estar a 2 cistelles. Artur, acabes de percatar-te, no?, del xest de Markovic, les cares de la resta de l'equip. Aquestes són les coses que realment està acusant el Pamesa, no? Estava Markovic queixant-se que no havia triat la millor opció i que... Però és que són coses que passen al llarg del partit, que han passat i que passaran. El problema és la manera, no?, d'afrontar les solucions, no? I si cadascú posa mala cara o se queixa públicament, pues òbviament això no ajuda l'equip a eixir de... Gestos la setmana passada, el cap de Tanoka. Sí, són coses de... Tampoc parlen molt bé
l'estabilitat del vestidor. Baló per a Breogán, que posarà en joc Bonner, si és que troba qui passar-li. Antúnez, finalment. Hi ha falta de Berni. La falta més que contundent. Has vist com... Això d'ella té un risc, eh? Sí, sí. El Pamesa no havia arribat encara al bonus. Ahí és hora d'arribar la falta a Bonner. Bonner per a Luic. Luic deixava per a Davis, però abans que soltara la pilota arriba Hopkins per a fer la falta personal. No ha pogut recuperar el baló i, lògicament, si no recuperes ja has de fer falta. Són 2 punts d'avantatge que té el Breogán, però és que si ara entren els 2 tirs lliures de Sergio Luic, el Pamesa estarà a 2 cistelles. I Paco García, que li havia donat entrada en el temps mort a Odriozola ràpidament per a tindre millors llançadors des de la línia de tir lliure que en Borja López, no? Que no és un gran tirador, la veritat. També és millor driblador, en tot cas. També Odriozola que Borja, més és corta. Queden 5 segons i 6 dècimes. Guanya Breogán de 2 i Sergio Luic haurà d'anar a la línia de 10 lliures. No hi ha massa opcions i a partir de la decisió que ha de prendre Pamesa està en funció de quants tirs lliures posa Luic. Si només n'entra un, ha d'arriscar a un triple per a empatar i buscar la pròrroga. Si no n'entra cap, pot buscar un triple per a guanyar el partit, però si entren els 2, estava tot perdut. Si entraven els 2, estava tot perdut. Hi ha esperances encara. Si entra este, haurà de jugar-se-ho a triple el Pamesa. Primer agafar el rebot, en cas que no entre, que ja serà important. Dins, ha de jugar-se un triple Pamesa. 5 segons i 6 dècimes. Tanoka per a Nacho Rodilla. Nacho driblant, arriba a la línia, Nacho de 3, el baló a l'anella, Nacho obri per a Neno Markovic. Estava el triple de Markovic fora de temps, ha perdut Pamesa. Tercera derrota consecutiva del conjunt valencià. 6-5 Breogán Universidade, 6-2 Pamesa. El Pamesa que ha perdut consecutivament contra el Gijón, el Cantabria i el Breogán. I ja no es perde, és com ha jugat els 3 partits. Termina una miradeta als números d'este partit. Pues que el Pamesa, sobretot, s'ha deixat llevar el domini en la pintura, 29-25, que en el percentatge de tirs de camps ha seguit per davall del 50% i que en triples 2 de 8 és un bagatge pobre per a un equip que a principi de temporada mirava molt més l'anella. Però el que més m'ha agradat de tot, Artur, són les cares, no? I aquestes actituds són les que ha de controlar Miki Vukovic, perquè la temporada està sent molt bona, este final no tant, per les esperances, i este equip ha de tornar a mirar quin ha sigut el secret de l'èxit per a fer del Pamesa València un dels millors equips de la Lliga CB. Bé, les coses a la classificació han canviat, i de quina manera. Ara Pamesa, amb 19 victòries i 10 derrotes, està empatat en estos moments amb el Real Madrid i el Tau. Per davant sempre Caja San Fernando i Barça, però és que si avui guanya Estudiantes al Casademont, també estaria en els mateixos números que Pamesa, Real Madrid i Tau.